Veu a l'Alicia Casals, perdó, Alicia Garcia. Ella és de la Cuineta Solidària, us ho explicarà. És una associació cultural sense ànim de lucre, està implicada en la causa de la nostra terra, evidentment, per això són aquí, i defensen sobretot la llibertat d'expressió, els drets socials i fonamentals. No sé si dic masses coses o... Va, tinc aquí explicat. La finalitat és donar a conèixer els productes de primer sector que tenim aquí a Catalunya, ecològics i de quilòmetre zero, això també ho explicarà ella, i per tant donar una consciència social de gran diversitat de productes que tenim. A tots vosaltres, Alicia. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tal com ha dit el company, sóc una participant de la Cuineta Solidària juntament amb les meves companyes Carol i Lourdes, i el que fem és, a través de l'alimentació, fer un punt de trobada perquè la gent es pugui expressar. Tal com diu el nostre manifest, l'associació és sense ànim de lucre, perquè les components d'aquesta associació totes tenim la nostra feina. Dediquem els caps de setmana i el temps lliure per crear aliments, per fer un punt de trobada on la gent es pugui manifestar el que sent i el que pensa. A veure. Perquè sentim que creiem que a través de l'alimentació podem extreure el millor del nostre país, perquè en l'alimentació hi ha una cultura. Com ho fem? La nostra experiència al carrer, tant personal i col·lectiva, ens ha fet veure que la mancança de molts sectors, a través dels productes que oferim, ara tinc molta sort, també es pot fer aliments de qualitat. El cost dels nostres productes depenen de la temporada i elaboració. Intentem que siguin d'elaboració pròpia i de màxima qualitat possible. Els beneficis són destinats al poble, és a dir, cada moviment del poble i iniciativa sorgida de les associacions, nosaltres hi col·laborem, oferint un brou, xocolata i altres aliments a peu de presons, com han fet fins ara, oferint també recolzament a altres entitats. Ahir vam estar en una manifestació on les dones es veien espantades, atemorides. Nosaltres intentem que això pugui revertir, però nosaltres tot això no ho podrem fer. Som al carrer per donar un assessorament en tot el que calgui, perquè l'Estat espanyol no ens ajuda en res. A peu de carrer recolzem moviments cívics i pacífics, intentant emparar i lluitar pels nostres drets. Volem ser un país, som un país, només hem de lluitar per fer-ho efectiu. Nosaltres, a part de l'alimentació, també volem fer una lluita. Una lluita cívica i pacífica, però siguent conscients de que tenim l'obligació de crear un nou país. Un nou país que varen ser i que hem de tornar a ser. No podem deixar que ens esclafin més. Hem de protestar contínuament, hem de ser-hi al carrer. No podem deixar que amb nosaltres facin el que vulguin. Bé, agraïm la invitació de l'ANC de Cambrils per donar-nos l'oportunitat de conèixer-nos. Tenim a la nostra disposició una miqueta de loteria per fer caixa de solidaritat per la resistència. Agraïm molt la vostra invitació i esperem que ens pugueu comprar una miqueta de loteria per fer actes públics i solidaris. Bona tarda.
puc fer una pregunta?